Sí, amb aquest resultat ja està assegurada matemàticament. Bueno, al final de la temporada era com era, el canvi d'entrenador, coses noves i tot el que ha passat aquest any amb el Covid i nosaltres que a més hem tingut quasi lesions i temes... Bueno, no ha sigut fàcil, no? Suposo que per tothom, eh? I la primera fase, que era molt exigent, de nou equips només passaven 3 a la fase superior, diguem-ne, vam fer una fase regular, vam quedar a mitja taula i llavors anàvem a permanència. Allà estàvem en creixement totalment. A nivell competitiu de l'equip no era per sempre el que és avui. No? Segona fase és una fase duríssima perquè de 6 equips baixant de categoria 3 equips, el marge d'error és molt baix i l'equip ha crescut molt. Al final s'ha notat la feina que els nanos han fet durant tot l'any, saber sobretot a què competim, a què juguem. I guanyant equips forts com el d'avui. I ens hem fet molt forts aquí a la Sínia, hem guanyat els 5 partits del grup, que això és molt, som els únics que ho hem fet. I bueno, encara això fent-ho bé, com ho hem fet, fins a la penúltima jornada no hem pogut assegurar la permanència. Ens estem contents perquè sabíem que estava en creixement, que havíem de créixer, ho hem anat fent, hem tingut despistes, accidentes, no? Perquè és així, som un club també jove en general, i però al final hem competit molt bé en 3 partits, l'equip ha estat molt junt, molt fort, i encara hem de millorar coses. Jo som massa exigents segurament moltes vegades, i els nanos són joves i estic molt a sobre d'ells, però crec que el nivell competitiu és bo i on hem arribat ara és molt positiu. No sé si matemàticament sí, depèn una mica dels resultats que es donin aquesta tarda, que acaben la jornada. És probable que amb aquesta victòria sí que estem matemàticament, els gols a baraix amb tercer i quart també els tenim favorables, llavors en principi pinta bastant bé. És veritat que la setmana que ve a més anem a un partit que si ens juguéssim alguna cosa seria perillós, que és el camp l'últim sense res en joc, i bueno, en principi ho tenim bastant fet. Bueno, ara ens queda una setmana de competició, com sempre diem, 2 entrenos que fem i el partit. Quan acabi això, comença nova temporada, llavors tocarà temes de treball de coordinació, de planificació, acabar de decidir també la meva continuïtat o no, que és una cosa que com està la competició pues, no hem estat tan a sobre, li hem donat més importància a l'equip, al rendiment i a aconseguir l'objectiu de l'equip i del club, i a partir d'allà començar a preparar la següent temporada ja.